En la presentació oficial de la taula per la innovació d'Igualada, que reuneix representants del sector públic i privat per fer esdevenir Igualada com a referent en la innovació, l'alcalde de la capital de l'Anoia ha expressat que el conjunt de la Conca d'Òdena necessita sòl industrial de grans dimensions. Castells ha defensat així, a preguntes dels periodistes, la necessitat que el polígon de Can Morera, que preveu el pla director, sigui una realitat. A defensar la necessitat de sòl industrial de gran format al nostre territori. Fa poc va sortir l'anuari comarcal del BBVA, on es marcava que, malgrat créixer, el PIB de la comarca de l'Anoia no creixia tant com a la resta del nostre país. Doncs, escoltin, no hi ha cap possibilitat de créixer si no tenim espais perquè els industrials que volen invertir al nostre territori no puguin fer-ho. I, per tant, serem, en aquest sentit, pedagògics. Explicarem els avantatges, explicarem que aquesta operació que es pugui fer de desenvolupament de sòl industrial pugui ser 100% pública, si cal. Castells, que no ha volgut valorar la posició de la família Cingla, propietària dels terrenys on ha d'ubicar-se aquest polígon, ha afirmat que la Conca arrossega un llast que no es pot permetre com a territori i que si no s'aposta per polígons competitius, com el de Can Morera, les inversions passaran de llarg, com ja ha passat. L'alcalde ha recordat que la postura de la Generalitat, Consorci de la Zona Franca i la majoria de municipis de la Conca d'Òdena és clara respecte a la necessitat i no s'hi pot renunciar.